Cada dia que passa sembla més clar que Ricky Rubio no continuarà al Joventut. El jugador ha fet una oferta per la seva llibertat i tot pinta Artur que acabarà a l'NBA. Sí, semblava ja impossible que tornés com a mínim aquests primers anys, però si accepta aquesta oferta al Joventut, segur que això permetria que Ricky Rubio pogués resoldre aquest contracte amb Minnesota o que aquest contracte li permetés pagar la seva clàusula i assumir amb els 3 milions de dòlars que està disposat a pagar al Joventut a canvi de la seva llibertat. Aquesta ha estat l'oferta que l'advocat del jugador ha deixat sobre la taula dels representants del club aquesta mateixa tarda passat. Ara la pilota és a la teulada de la penya, que ha de respondre en les pròximes hores. Uns 3 milions de dòlars que són una mica més de 2.150.000 euros. Efectivament, aquesta és l'última oferta que avui mateix ha fet l'advocat de Ricky Rubio, l'advocat del Joventut, en la trobada que tots dos han tingut aquesta tarda. S'ha de considerar que just abans del draft, aquesta oferta va ser de 4 milions de dòlars si la penya deixava marxar el jugador el primer any i de 3 milions si ho feien el segon any, a banda del dret de retorn i dels drets publicitaris. L'advocat de la penya ha dit que estudiaria l'oferta, una xifra que possibilitaria fins i tot que el jugador pogués anar a la pròxima temporada a l'NBA. El Joventut de Badalona, per la seva banda, espera més ofertes, sempre condicionades als 6 milions que hi ha de clàusula de rescissió. Contràriament al que alguns han dit avui, el Real Madrid no ha presentat cap oferta i no sembla pas que tingui intencions de fer-ho, almenys per ara. El Barcelona no ha entrat en la pugna, on sí que hi podria haver els dos clubs grecs més poderosos, Olympiacos i Panathinaikos.